Té la paraula la regidora Alemany. Molt bé, gràcies. Avui portem una iniciativa amb una sèrie de mesures que van orientades a defensar i protegir drets dels barcelonins i barcelonines, dret de poder viure i mantenir la teva llar, garantir el bon ús dels habitatges, evitar-ne la seva mercantilització. Com tots sabem, l'habitatge és, segons l'últim baròmetre, el segon problema principal dels barcelonins i barcelonines. El preu del lloguer s'ha enfilat ja a 1.123 euros de mitjana i això suposa un augment de gairebé un 65% en 10 anys. Això afecta, a més, a un 40% de les cases barcelonines. L'any 2015 es va crear la Unitat Antiassetjament de Disciplina d'Habitatge, va iniciar actuacions vinculades als habitatges buits, com el cens, aplicar procediments disciplinaris permesos a la llei del dret de l'habitatge. Sabem que s'ha fet feina en aquest àmbit, però estarem d'acord que no n'hi ha prou amb la realitat que viu avui Barcelona. Necessitem fer una passa més. Darrerament hem pogut conèixer casos concrets, però no anecdòtics, d'assetjament immobiliari. Aquests dies i el darrer mes vam poder visitar els veïns d'un edifici del carrer de Giral Pellicer. Són pocs veïns, però estan patint l'assetjament constant per part de la propietat. No cal entrar en els noms dels veïns i veïnes ni a concretar el detall del que estan patint per no caure en el sensacionalisme, però la veritat és que la realitat dista molt del que podem llegir en els diaris. Són persones amb noms i cognoms, barcelonins i barcelonines com nosaltres, que d'un dia per l'altre veuen com a casa seva, allà on tenen un contracte de lloguer, viuen de manera precària. Viuen l'assetjament, el mobbing immobiliari per part d'un propietari que els fa la vida impossible. Tot perquè els vol fer fora d'allà per fer negoci amb casa seva. El propietari de Giral Pellicer no només té aquest edifici, com dèiem, també és propietari de l'edifici d'un costat i de l'altre, i els veïns que viuen a casa seva li fan nosa. Vol fer-hi negoci, encara que el preu sigui fer fora veïns de casa seva a base d'amenaces i de fer-los la vida impossible. Hi ha altres casos, el 333 del carrer de la Diputació, al barri de la dreta de l'Eixample. En aquell edifici hi ha 4 veïns que estan sols i la resta de la comunitat són pisos buits i tapiats. Malauradament, n'hi ha més d'aquests casos, alguns invisibles. El mateix cas d'assetjament immobiliari el trobem a la finca 347 del mateix carrer. També va d'ell aquesta proposició, un veí que és l'últim llogater que queda dels originals en aquell edifici. Afortunadament és veritat que no l'han pressionat encara perquè marxi com en els altres casos i per tant encara som a temps de protegir-lo d'aquest assetjament. No ens podem permetre que existeixi aquest delicte i que quedi impune a la ciutat de Barcelona, l'assetjament immobiliari per part de propietaris que volen destinar l'habitatge a usos més lucratius. No ens ho podem permetre com a ciutat. No és només una qüestió de sensibilitat o de moral, és que si deixem que passi això, que això s'estengui, perdrem la ciutat. El tema de l'assetjament immobiliari ja sabem que no és un tema nou, malauradament fa massa temps que la nostra ciutat el pateix, és el que podríem dir un cost desagradable de ser una ciutat global, d'èxit i de projecció internacional. I la qüestió no és si hem d'escollir si volem una ciutat d'èxit o volem una ciutat que protegeixi la seva gent. No cal escollir. No volem deixar de ser una ciutat atractiva, dinàmica, però tampoc volem perdre la nostra ciutat, perquè precisament és allò que la fa atractiva, la seva personalitat. Per tant, no podem permetre que la ciutat es vengui al millor postor, que es dilueixi, que es difumini, que ens expulsi, i per això calen mesures de protecció per als nostres veïns i veïnes. Aquesta protecció de Barcelona davant de la globalitat i els impactes del seu atractiu és un dels grans reptes que ha d'entomar Barcelona com a ciutat global, cosmopolita, que és. Ens hi juguem protegir els barcelonins i ens hi juguem no perdre Barcelona. I per això avui demanem una cosa molt senzilla. Aprofitant la informació que ja té l'Ajuntament de la venda de finques verticals procedent de la mesura del tanteig i retracte, aprofitar per tal de fer un seguiment exhaustiu de la situació en la que es troben les comunitats de les ciutats com Barcelona, cada vegada són més complexos. Per estar al costat de la gent, per protegir-los, necessitem noves respostes. Ja no ens serveixen les polítiques o receptes del passat. Aquesta ciutat necessita més que mai polítiques progressistes que permetin la capital de Catalunya mirar cap al futur. Polítiques progressistes per conservar la Barcelona que estimem i que no volem perdre, perquè aquesta és la Barcelona que volen tots els barcelonins. Moltes gràcies. Té la paraula el regidor Calvet, de Junts. Moltes gràcies, alcalde. Aquesta proposició està plena de bones intencions. La part expositiva, de fet, barregen
alguns temes sobre els habitatges turístics o sobre la Golden Visa que crec que no tenen a veure amb el que intenten resoldre en la part dispositiva. He de confessar que ens ha estranyat, o no, perquè anticipa coses, la plana que avui els hi dediquen als diaris respecte a la transacció entre el govern i Esquerra. És una notícia que fa referència explícita a un cas particular, d'entre els molts que he citat ara, tot una causa. Per molt impactant que sigui aquest cas o alguns d'aquests casos, jo crec que no en podem fer tota una causa, perquè els mecanismes per actuar, i de fet vostè mateixa ja ho ha dit, ja hi són. De fet, per aquest cas, el de la notícia, hi ha sancions interposades. Els mecanismes hi són, insisteixo, per mobbing immobiliari, per obres il·legals, per, si és que hi ha un plantejament d'obres legals per part del promotor, pel control de la llicència, pel control de final d'obres, per les llicències d'activitat, per la via de defensa del consumidor, pel retorn econòmic de qualsevol operació, si és que hi ha compravendes, per la via impositiva, si és que hi ha lloguers, per la via del control dels contractes. És a dir, per mecanismes n'hi ha. I en tot cas, si s'hi fan usos il·legals, siguin pisos turístics, sigui venda i consum de drogues, sigui explotació sexual o sigui el que sigui, també hi ha mecanismes per actuar, inspeccions i seccions. Cal fer-ho en cada cas que sigui necessari, faltaria més, però posar en un mateix sac un cas particular que sens dubte necessita intervenció ferma per part de l'administració amb dinàmiques també legítimes i emparades per la llei de compra, rehabilitació i lloguer i venda és criminalitzar, com sempre intenten fer, tot el sector immobiliari. Ja ho he comentat abans, aquesta és una política, creiem que equivocada, que disminueix encara l'oferta, que enfosqueix el sector, no ajuda ni a modernitzar el sector ni a modernitzar el parc d'habitatges i espero que algun dia reaccionin i apostin per fer les polítiques que toquen des de la regulació útil, des de la planificació i l'urbanisme àgil i la gestió eficaç de les llicències amb un triple objectiu que abans també m'hi referia, generar oferta assequible i afrontar les emergències. Crec que aquesta proposició se la podrien haver estalviat. Podria ser una mesura de govern, potser la primera que impulsin vostès, explicada a l'Institut d'Habitatge o a la Comissió d'Urbanisme, actualitzant en detall el que ha fet aquesta unitat de disciplina fins ara, que sabem que té 10 treballadors, que té serveis externalitzats, un conveni amb l'il·lustre col·legi d'advocats de 22.000 euros anuals, una externalització amb una empresa que ha obtingut pròrrogues pels seus serveis per un valor total de, des del 2019, si no m'equivoco, de 350.000 euros i en tot cas que en aquesta proposició o en aquesta mesura de govern ens expliquessin quins objectius es marquen i com se'ls donaria resposta administrativa. Ho haguéssim debatut amb més rigor i potser de tot plegat, si ho trobéssim coherent, ho haguéssim votat favorablement. Però no és així. Aquesta és una proposició difusa i que sigui ben intencionada, però difusa, acabo, no ens impulsa a votar-la a favor, al contrari, ens impulsa a desmarcar-nos-en perquè en habitatge ja no volem més posicions estètiques. Moltes gràcies. Per part de Barcelona en Comú té la paraula la regidora Sanz. Sí, moltes gràcies, senyora Alemany. La seva proposta demostra el grau de sintonia i d'horitzó comú amb la nostra, perquè sembla que ens haguem tornat a posar d'acord com fa uns mesos en el marc del plenari que vam parlar de la regulació de lloguers per poder avui centrar també la garantia del dret a l'habitatge i la defensa de les llogateres i els llogaters. Com molt bé sap, a més, som plenament coneixedors d'aquesta problemàtica. De fet, arrel d'una de les primeres lluites que va haver-hi en el barri del Raval i que la regidora en aquell moment de Ciutat Vella, Galapín, va estar al costat dels veïns i veïnes, es van crear precisament tots els espais que avui existeixen a la ciutat per poder garantir i evitar garantir el suport als veïns i evitar aquestes situacions d'assetjament immobiliari. D'aquí va sorgir la unitat d'antiassetjament i de disciplina d'habitatge i, a més, som coneixedors en primera persona, com li va passar directament a la pròpia regidora Galapín, que es va traduir en estratègies de lawfare i moltes d'aquestes empreses immobiliàries que feien i fons d'inversió que feien aquestes pràctiques van acabar posant querelles a la pròpia regidora. Per tant, som plenament conscients de com se les gasten i de la necessitat de reforçar tots aquests serveis. I cal repetir-ho 1000 vegades si fa falta. Els especuladors es lucren amb la necessitat de sostre, compren edificis, desenvolupen tot tipus de maniobres per aconseguir que els seus beneficis siguin desproporcionats i els efectes clarament són l'expulsió de gent propera, veïnes de l'Eixample, de Ciutat Vella, de Sants, de Poble Sec
o del Poble Nou, de tants i tants barris. I utilitzen diferents estratègies. Primer van ser els pisos turístics, ara són els lloguers de temporada i sempre al darrere aquestes maniobres, aquestes estratègies d'assetjament immobiliari. Per tant, per nosaltres és importantíssim tot el que diu aquesta proposició. Creiem que s'ha de continuar treballant en aquesta direcció, que no ens podem quedar mai de braços creuats, que no podem ser autocomplaents pensant que ja tenim la unitat, s'ha de reforçar constantment, s'han de pensar com rebatre totes aquestes estratègies, però també que hem de continuar comprant habitatge, per exemple, que hem de continuar regulant les situacions dels diferents usos de formes contractuals com la dels contractes de temporada, que abans parlàvem. I en el cas de les compres em sembla important i em volia detenir perquè a l'última comissió d'urbanisme la tinent d'alcalde d'urbanisme ens deia que de moment no s'havien executat noves compres. Això ens preocupa, senyora Bonet, ho sap, ja li vaig comentar també en el marc de la comissió. Ens preocupa perquè una de les accions també clau, construcció d'habitatge públic, totes les mesures com la del 30%, però el tanteig i retracte també és fonamental per poder arribar a molts d'aquests barris, perquè abans que es produeixin aquestes situacions d'assetjament immobiliari, l'Ajuntament té un instrument per poder adquirir molts d'aquests edificis. Per tant, donem suport, com no pot ser d'altra manera, a aquesta proposició i seguirem defensant aquesta màxima de sostre i salut per tota la gent de Barcelona. Moltes gràcies. Per tal del Partit Popular té la paraula la regidora Esteller. Sí, moltes gràcies. El grup d'Esquerra Republicana amb aquesta proposició posa de manifest l'existència en casos puntuals d'assetjament immobiliari. Per part del grup popular sempre hem de pensar que s'ha de donar el màxim suport jurídic i d'assistència a aquestes persones que pateixen aquest assetjament i, per tant, també existeixen procediments judicials per fer-los front i tenen totes les garanties i aquí l'oficina d'habitatge fa una molt bona feina i cal veure el balanç de l'oficina anual que van presentant per veure quina és l'activitat que fan al respecte. El que passa que aquesta proposta el que fa és casos puntuals els generalitza per criminalitzar el que és els immobles d'una finca o immobles verticals i dona per fet que tots els propietaris o tota la gent que compra una finca, naturalment, des de la seva visió, utilitza l'assetjament a l'hora de poder treure-li un rendiment o un altre rendiment. Això no està bé. Nosaltres estem en contra d'aquesta visió perquè hi ha una diversitat impressionant de tipus de propietaris i no tots són especuladors. Hi ha moltes persones que tenen finques i el que volen, naturalment, igual que qualsevol propietari, és que estiguin en bones condicions, que els llogaters estiguin contents, que paguin el lloguer i no tenir cap altre problema, sinó que garantir els drets de tots. Aquesta és la immensa majoria que hi ha a la ciutat de Barcelona. I, naturalment, que hi ha casos puntuals sobre els que s'ha d'actuar i s'ha de tenir tot el suport per part de l'administració i, naturalment, amb els procediments i amb l'assistència jurídica que a través del Col·legi d'Advocats fan amb aquestes oficines. Però no es pot generalitzar ni criminalitzar tothom. I l'Ajuntament de Barcelona no ha de tenir un cos d'inspectors per anar a investigar a cada finca, a veure si aquella finca que és d'un únic propietari es dedica a fer assetjament quan en canvi no hi ha cap tipus de denúncia per part de ningú. Nosaltres creiem que aquesta prevenció i aquesta acció de predeterminar la mala intenció dels propietaris és contrària al que ha de ser en una ciutat o al que és la propietat de cada àmbit. I, per tant, estem en contra de la premissa que vostès presenten i de les mesures que articulen a través d'aquestes propostes que, com dic, tenen l'única voluntat de criminalitzar amb uns i, per tant, generalitzar casos puntuals sobre els que sí que s'ha d'actuar. Moltes gràcies. I per part del Govern té la paraula la tinenta Bonet. Endavant. Gràcies. Ho dèiem abans i crec que val la pena tornar-ho a reiterar. Crec que tots tenim molt clar en aquest plenari que l'accés a l'habitatge és un dels grans reptes que té la nostra ciutat, que té la nostra societat en general i que no és un tema de solucions senzilles, simples ni úniques. Aquí haurem de ser molt hàbils, enginyosos i afegir-hi tants recursos i tantes solucions i tantes eines com puguem. Compartim, senyora Alemany, la seva preocupació. Ja li avanço que votarem a favor d'aquesta proposició i li agraïm que hagi acceptat la transacció que li hem plantejat. L'abordatge de l'assetjament immobiliari que afecta directament el dret a l'habitatge s'ha fet i s'ha de fer
evidentment des del Departament de Disciplina, que és l'encarregat dels processos sancionadors i de la mediació vinculada a aquestes situacions, s'hi ha fet bona feina. L'actuació del Departament de Disciplina d'Habitatge ha permès treballar en més d'un miler d'expedients que han implicat aproximadament 1.190 habitatges del conjunt de la ciutat, amb una forta concentració en els habitatges que són propietat de grans tenidors. Aquesta és la fotografia que tenim fins ara, però l'abordatge d'aquest fenomen, evidentment, ha d'anar més enllà. Va molt més enllà i ha d'anar molt més enllà. L'ampliació de l'equip de servei d'intervenció en la pèrdua de l'habitatge i ocupació, el CIFO, que es va fer l'any 23, ens permet identificar els procediments judicials iniciats en aquestes finques i per això la nostra transacció va orientada a donar prioritat a aquelles finques amb procediments judicials oberts. Tot plegat ens ha de permetre alhora unes tasques de seguiment, d'inspecció, també d'ofici, a partir de les dades que hagin tingut coneixement les oficines d'habitatge per poder identificar les situacions de possible pressió immobiliària que es pateixin a la nostra ciutat. I a més, no ens podem oblidar també de la detecció derivada de la queixa ciutadana o de l'assessorament jurídic que es presta a les oficines d'habitatge, per la qual cosa també compartim la seva proposta en el sentit d'assignar un reforç als equips propis dels districtes que reforcin aquestes unitats. Per tant, aquest és el motiu de la nostra transacció i li agraïm de nou la seva acceptació i votarem a favor. Moltes gràcies. Per part de la ponència li queden 53 segons. Bé, jo els convido a visitar els veïns i veïnes de Giral Pellicer perquè entenguin la magnitud de què vol dir assetjament immobiliari, que és un delicte penal, assetjament immobiliari. I a descobrir que si els mecanismes hi són, suposo que deuen estar d'acord que no funcionen, perquè aquella gent segueix vivint el mateix malson, malgrat que se suposa que els mecanismes hi són. Hi ha 10 treballadors per 800.000 habitatges que té la ciutat avui dedicats a aquesta qüestió, per tant és evident que cal fer més, perquè això és una taca que s'està estenent. El que no es mereix el sector, quan parlen del sector immobiliari, el que no es mereix el sector és que vostès no estiguin d'acord a lluitar contra aquells que embruten el sector, contra aquells a qui cal apartar d'aquestes males praxis per no criminalitzar precisament el sector. Per tant, avui el que decidim és si l'Ajuntament estarà al costat de la gent que pateix l'assetjament immobiliari, que és un delicte, o no. Nosaltres creiem que pel bé de la ciutadania s'hi ha d'intervenir amb els recursos que tinguem a disposició. Moltes gràcies. Al Partit Popular li queden 34 segons. Naturalment que s'ha d'intervenir, però ja estan els procediments adequats. El que nosaltres entenem que el que no es pot és generalitzar i criminalitzar tot el sector per casos puntuals sobre els que s'ha d'actuar i bé s'actua a través de l'oficina o s'actua a través també de la justícia, perquè és un delicte. El que sí que diem és que a Barcelona calen unes polítiques d'habitatge diferents, que hi hagi més llibertat, més flexibilitat i que no hi hagi aquest intervencionisme que està fent caure l'oferta de lloguer, que està encarint els preus i que està dificultant l'accés de qualsevol persona al mercat de lloguer. I això és una necessitat i una claretat que s'ha de valorar i posar de manifest. Moltes gràcies. El govern... Perfecte. Secretari, com... Molt bé, gràcies, presidenta. S'aprovaria la proposició amb el vot favorable d'Esquerra Republicana, Barcelona en Comú i el grup socialista i el vot contrari de Junts per Catalunya, PP i Vox.